Vicent Gomar ja és president de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida. El plenari de Constitució de l'ens comarcal ha reelegit a l'alcalde socialista de la Pobla del Duc com a màxim representant, acompanyat per Josep Antoni Albert, de Compromís, en la vicepresidència. Tinguem reptes importants que assumir. Entre altres coses, sense està el tema de la renovació de la recollida de fem, està el tema d'ajudar els pobles més xicotets. Esta mancomunitat té que ajudar els pobles que no tenen serveis per si. Està el tema de fer la carta de servicis de la mancomunitat, ampliar-la. La llei de mancomunitat ens dona oportunitat i potestat per a fer competències que fins ara no teníem, i també ficar en marxa el tema de la gerència, que és un tema recurrent, un tema que sempre hem estat amunt d'ell, i professionalitzar un poc més aquesta mancomunitat. En l'acte de Constitució, el Partit Socialista i Compromís votaren a favor de l'únic candidat, mentre que el PP va votar en contra i la Vall ens Uneix es va abstenir. El Saló d'Actes de la Mancomunitat de Municipis s'omplia d'alcaldes, regidors i personalitats per assistir-hi al segon plenari de Constitució després que en setembre no tirara endavant la primera sessió constitutiva. 2 mesos i moltes hores de negociació després, el Partit Socialista i Compromís van aplegar a un acord que no compta amb el suport dels populars de la comarca per considerar que la situació respecte al mes de setembre no ha canviat en res i demanaven major representació a la Junta de Govern. Des del partit de nova creació, la Vall ens Uneix, justificaren la seva abstenció en la votació per la falta de sensibilitat i el fet de saber negociar amb la resta de forces polítiques, en paraules de Joan Sanchis. Jo crec que ha aconseguit realment el que volia, que tots estiguin representats, perquè fer-ho per vots o fer-ho per població sempre ha sigut un problema. I al final el que interessa és que aquesta mancomunitat funcioni, que doni servicis, que la gent valore, que ens conega, que tingui aquesta mancomunitat. Són 33 anys ja de mancomunitat, i crec que tinguin que ser respectuosos en aquesta història. Aconseguim moltes coses, tinguem reptes per davant i tinguem que ficar-los en valor i seguir endavant. I treballar molt dur per demostrar que es pot fer. Tant Compromís com els seus socis de govern, els socialistes, destacaven que cal posar-se a treballar immediatament i que la legislatura que ara comença presenta diferents reptes importants que poden determinar el futur de la mancomunitat. La veritat que aquesta mancomunitat té molts reptes per davant. Sabeu que és una legislatura clau per al futur de la mateixa. Entre altres coses, com bé ha comentat el nostre portaveu, Julio, el fet del FEM. El FEM, sabeu que en el 2022 s'acaba el contracte del FEM i, per tant, és una qüestió important que hem d'abordar els 34 pobles. Un repte també important, en aquest cas per a Compromís, és el tema de la gerència. Pensem que ja cal una professionalització de la mancomunitat, com ja ha passat en altres mancomunitats, i per tant pensem que hem d'arribar a aquest punt de tindre un professional, un gerent o una gerent que pugui desenvolupar una tasca i coordinar totes les àrees. Per davant, tenen ara 4 anys en els quals complir grans reptes i, el més important, donar resposta a les urgències i necessitats dels ciutadans de la comarca que representen.